Les administracions de Loteria de Menorca varen vendre l'any passat el 97% dels dècims consignats. Així que enguany, Loteries i Apostes de l'Estat han enviat 9.300 dècims de més, per si de cas. És l'única illa que incrementa la seva aposta. A Balears, abans del 22 de desembre, es podrien arribar a vendre més de 2 milions de dècims. Molts es varen comprar a l'estiu en una molt bona temporada de les administracions de loteria gràcies a l'increment del turisme nacional. S'octubre, cosa així, ja estic... Quasi tot venut, ja anàvem fent pedidos de loteria. De fet, fa mesos que s'han esgotat les terminacions més populars i aquells que cerquen un número concret tal vegada ja fan tard. 27.561 no hi és, perquè ja l'ho venut. Jo l'he tingut tota la vida, el tenia ja fa... Antes d'anar a la mili que tenia de 8 anys. Normalment al Nadal només i compro els mateixos números que ha comprat el meu avi. Els venedors de loteria reconeixen que la clientela és principalment gent gran. Aquesta catalana no havia comprat mai rifa de Nadal. Com es diu això? Un dècim i ja està. I és més un... m'han convençut. Finalment s'ha decantat per un número acabat en 4. Serà la bona vibració perquè m'ha semblat molt complicat gastar-se 20 euros en un nombre que no tens ni idea. Però luego, bueno, todos están en el bombo, com se dice, ¿no? El bombo girarà el 22 de desembre, però tal vegada enguany no es veuran les imatges de les celebracions a les administracions de loteria a causa de la vaga anunciada pels bitlletaires. Està mirant de fer vaga dia 22, 23, 24 perquè no es pugui pagar. Esperien sol demà els premis de Loteria Nadal. Evidentment se pagaran, no hi haurà problema, però bueno, perquè més que res per fer un pot de pressió a loteries de l'Estat. Reclamen un increment de la comissió de la rifa nacional congelada de fa 17 anys. Manuel. Lo que pasa es que ya... Sí.